Hola, bon dia, sóc el Ramon Fargas, tinc 61 anys i sóc un afectat dels problemes cardíacs. Jo el que us diria és que el cor l'heu de cuidar vosaltres perquè ningú ho farà per vosaltres. Jo he passat molta por fins que la cardiòloga que em va atendre es va dedicar plenament a mi. Per això us convidem a venir el dia 29 de novembre a Caldes de Malavella a participar en la barretina solidària del Drac de Project Xerezade. Voleu més informació? Voleu saber què farem? Enviem-nos un mail a projectxerezade@gmail.com. El Ramon ens hi espera allà, ens explicarà la seva vivència. Hi haurà molta gent, assessorament, confidències. A on? A Caldes de Malavella.